Sant Jordi 2020, Sant Jordi virtual, m'han demanat amablement que presenti un llibre meu. Vull parlar-vos de Veus la mar, parla de mariners, de personatges reals que es van enfrontar a la mar. És una novel·la sense ficció. El llibre és el resultat de 4 anys de converses amb mariners nascuts al voltant del 1930. Ells em van confiar els seus records. Narra els fets en un màxim de fidelitat. No calia afegir res de la meva imaginació. Aquests homes de mar van patir la història al llarg de 3 guerres, la d'Espanya, la mundial i la d'Algèria. Tots ells van ser patrons, homes que manaven barca. Eren personatges d'una gran habilitat, capaços d'enfrontar-se a situacions molt dures i solucionar-les. Alguns d'ells van sobreviure a naufragis que no van poder evitar. De vegades van evitar el naufragi en situacions ben extremes. Molts d'ells encara havien navegat a vela. Van viure la transformació de la mar antiga. Al final del seu temps com a mariners, les aigües pudents, les aigües mortes de la creixent urbanització litoral van fer fugir el peix i ells havien d'anar a pescar sempre més lluny. Avui, retirats de la mar, se la miren des del moll o esquivant turistes pel respectiu passeig marítim. La seva memòria encara pobla la mar de goig, de dols, de desitjos i de perills. Només calia escoltar aquells homes de mar i donar una estructura narrativa als records que em van confiar. I trobo que amb això potser n'hi ha prou. Des de Sueca, la Ribera Baixa, us desitjo un bon Sant Jordi, un dia, si més no, de bones lectures. En comprarem de llibres quan eixirem de la gàbia del coronavirus. Persistirem.